Hola, bon dia, el meu nom és Anabel Vilapriu i avui explicaré la programació lineal. Avui ensenyaré com se representa gràficament el següent sistema d'inequacions. Perquè sigui més visual, jo he adjudicat a cada inequació un color. El primer és verd i el segon és blau. La primera passa a seguir és expressar-ho en forma d'equació. Com ho farem? Substituint el símbol per un igual. Quedant 2x més 3y és igual a 6 i menys x més 2y és igual a 4. La segona passa que farem és crear una taula de valors i el valor que jo recomano que doneu és el 0 perquè a l'hora de substituir ens serà més fàcil. Així que farem dues taules de valors, a x li donarem 0 i a y també, i en el blau farem exactament el mateix. I ara substituirem. Començarem substituint la y, o sigui, substituïm x entre 0, és a dir, seria 2 per 0 més 3y més 6. 2 per 0 és 0 i ara passaria el 3 dividint i ens quedaria 6 partit 3, que és 2. I farem el mateix amb la y, que és 2x més 3 per 0 és igual a 6, 2x és igual a 6 i els 2 passa dividint i ens quedarien 3. Ara farem el mateix amb el blau. Farem el mateix i ara substituirem la y, que quedaria 0, que seria menys 0, però 0, més 2y, que és igual a 4. Quedaria 2y igual a 4, els 2 passaria dividint i ens quedaria 2. I ara fem el mateix amb la x. Menys x més 2 per 0 és igual a 4, ens quedaria menys x és igual a 4, el menys 1 passa dividint i ens quedaria menys 4. La següent pas a seguir serà dibuixar les rectes. Com ho farem? Representant els punts, els valors que hem triat a la taula de valors. El que farem serà quan x és 0 i és 2, o sigui que marcarem el punt. Després, quan x és 3 i és 0. I marcam aquí el punt. Ara unim els punts i creem la recta. Farem el mateix amb la inequació de color blau i començarem amb la x. Quan x és 0 i és 2. És a dir, que coincidiran en aquest punt. I quan x és menys 4 i és 0. És a dir, aquí. Ara unim els punts i creem la segona recta. La següent passa que seguirem serà triar un punt per on no passin les rectes. Normalment triarem el 0, 0, però en el cas que les rectes passessin per 0, 0 en triaríem un altre. Ara triarem 0, 0 i substituirem el 0, 0 a la inequació inicial, que ens quedaria així. Començarem per la verda. 2x més 3y és major o igual a 6, que ho substituïm 0, 0 i ens quedaria 0 és major o igual que 6. Però com 0 és menor que o igual a 6, aquesta no pertany a la inequació. Ara el que farem serà posar les fletxes. Com el punt que hem triat 0, 0, com acabo de dir, no pertany a la inequació, el que farà és que les fletxes aniran en contra del 0, 0. És a dir, que no aniran cap allà, aniran cap al sentit contrari. I farem exactament el mateix amb la segona inequació, és a dir, amb la de color blau. Substituirem el 0, 0 a la inequació original. I ens quedaria així. És a dir, que 0 és menor a 4, que això seria real, per dir-ho d'alguna forma. Per tant, aquesta sí que va cap al 0, 0. O sigui que col·locaríem les fletxes en direcció al 0, 0. I la següent passa que hem de fer és cercar la regió factible. Que la regió factible és aquí on les fletxes coincideixen. És a dir, que
les dues inequacions s'acompleixen. Per exemple, en aquesta zona no, perquè les fletxes no indiquen el mateix costat, aquí tampoc, però aquí podem observar que coincideix. Per tant, tota aquesta zona seria regió factible. Per acabar, l'únic que hem de fer és mirar si les semirectes estan incloses o no. És a dir, a menys si des d'aquest punt fins al final està inclòs o no. Com ho farem? Hem d'anar a la inequació inicial, és a dir, als enunciats que ens donen, i hem de mirar el símbol que hi ha a cada inequació. En aquesta primera inequació és major o igual. Com hi ha un major o igual, aquesta semirecta està inclosa, la verda. I la blava només té menor. Com no hi ha un igual a baix, com a l'anterior, hem de deixar la semirecta així. Ho deixem senyalitzat, que la regió factible és aquesta groga i que la semirecta marcada en negre està inclosa. I ja estaria.